Bé, en relació a la 21, votarem a favor de la moció. Caldria dir, potser, que allò que ens sembla més interessat del plantejament d'aquesta pròpia moció són els seus acords. Coincidim amb el posicionament del ni un pas enrere davant els atacs als avenços en matèria de regulació de la violència masclista envers les dones. I en aquest sentit trobem cabdal el punt quart que ens parla de rebutjar qualsevol acord amb formacions que plantegen la supressió o reducció de les mesures de protecció de les dones. I és que com van cridar milers de dones del moviment feminista fa tan sols unes setmanes, amb convocatòries arreu de l'Estat i també aquí a l'Hospitalet, amb els drets no es negocia. Aquesta és la clau. I és que la força del moviment feminista no l'aturaran ni l'amagaran partits, ni sindicats, ni qualsevol altre agent. El proper 8 de març, amb la convocatòria de vaga general feminista de 24 hores, les nostres companyes ens tornaran a mostrar que sense dones s'atura el món i que no estan disposades a cedir ni mig pam en les seves conquestes ni en les seves reivindicacions. Tornant a la moció, des d'aquest grup municipal volem assenyalar que tot i que la llei contra la violència de gènere en el seu moment va ser cabdal i que el pacte d'estat és una eina més, totes dues, encara estan allunyades de donar veritables respostes a les violències masclistes. En aquest sentit, la manca de recursos econòmics és una de les qüestions crítiques, però no només. La manca de formació i l'excessiva visió penalista de les violències, sense entrar a abordar l'arrel del tema, motiven masses angles cecs per tal d'afrontar unes violències que són estructurals, causades pel sistema patriarcal i capitalista. Perquè quan parlem només de violència de gènere estem obviant moltes més formes de violència masclista, fins i tot assassinats masclistes, feminicidis, i que segons la definició institucional de violència de gènere no computen com a crims de violència de gènere. Per tant, quan parlem d'aquesta violència masclista que reben les dones, utilitzem l'agressió de violències masclistes perquè el masclisme és el concepte que de forma més genèrica defineix les conductes de dominació, control i abús de poder dels homes vers les dones i que alhora ha imposat un model de masculinitat que encara és valorat per una part de la societat com a superior. Tal com explica la llei catalana, que diu textualment «Entenem per violències masclistes totes aquelles formes de violència exercides contra les dones, de forma puntual o continuada, amb la intenció de sotmetre-les, sigui de forma conscient o inconscient, que per mitjans físics o psicològics, incloses amenaces, intimidacions o coaccions, tinguin com a resultat un dany o patiment físic, sexual o psicològic, tant si es produeixen en l'àmbit públic com en el privat». A més de mantenir una relació d'explotació estructural envers les dones, les violències masclistes tenen efectes directes sobre el benestar, la seguretat i la integritat de les persones que les reben. Aquests efectes són múltiples i poden afectar la salut física, psicològica i social de les dones i del seu entorn també més proper. Els diferents tipus i modalitats d'agressions, la seva coexistència, intensitat i duració en el temps, marquen un impacte diferencial en la salut. Per tant, existeixen moltes violències masclistes, diferents tipus de violències com psicològiques, sexuals, físiques, econòmiques, socials, simbòliques, violències que s'expressen en diferents modalitats, des de la violència institucional, també, laboral o mediàtica, passant per la mèdica, obstètrica, entre d'altres. Per tant, si cal destacar algun apartat d'aquesta moció, tornem a repetir, és aquell que expressa que no volem ser còmplices de la violència masclista. Cal recordar que també actuen com a còmplices qui, en nom de la raó d'estat i de la prioritat de la política, deixa intactes i inalterades les condicions, els llocs, les dinàmiques amb les quals l'agressió ha tingut lloc. Qui tracta l'agressió que es produeix dins els murs domèstics com una simple falta de tacte d'un home cap a una dona, perpetrant la idea que és un problema d'àmbit privat i no públic ni polític. Mantenir el silenci respecte d'una agressió masclista permet que els homes agredeixin les dones amb impunitat i reforça la seva vulnerabilitat. El silenci ens transforma en còmplices i la complicitat amb aquestes violències permet que segueixin succeint. Així, el silenci en si mateix és una postura política que ajuda a mantenir els privilegis masculins.